L'Àliga de Valls surt al balcó de l'Ajuntament per iniciar una litúrgia festiva a la capital de l'Alt Camp que s'allargarà durant 6 dies. Ho fa canviant la tradicional cinta amb els colors de la ciutat que du el bec per una de color groc. Un element reivindicatiu que també omple la plaça del Blat quan es tanca el ritual iniciàtic de les festes amb una gran patada de globus, enguany també tenyits de groc. Gestos simbòlics, buscats, com destaca l'alcalde durant el seu discurs a l'acte institucional que dona la benvinguda a les festes. És una festa reivindicativa perquè el Sant Joan sempre ha sigut una festa de llibertat. Ha sigut una festa que ha construït conjuntament els països catalans, que l'hem construït conjuntament com a ciutat. I com no pot ser d'una altra manera, en moments que, com el que vivim com a país, en què hi ha repressió, en què tenim presos polítics, en què hi tenim exiliats, en què encara continua la repressió amb mestres, amb funcionaris, amb alcaldes de la nostra comarca i del nostre país, nosaltres hem de convertir el Sant Joan també en una festa de reivindicació nacional. L'acte institucional serveix per reforçar el paper de la Flama del Canigó i les Fogueres de Sant Joan que impulsen les associacions de veïns i d'altres entitats, 21 en total, nomenades enguany com a Sant Joaners. Ells seran els encarregats de portar la bandera de la ciutat en comitiva fins al pati per donar el tret de sortida a la tronada inaugural que portarà la remor de la festa a tots els racons de la ciutat amb el seu so aixordador. Una comitiva que arribarà al pati acompanyada pels titelles gegants de la companyia Totatis que recreen la tradició festiva dels cavalls de Menorca, una de les novetats introduïdes dins el cerimonial d'inici festiu de la capital de l'Alt Camp, en un primer dia en què el casal popular La Turba convida els veiencs a compartir el voladís, la beguda de les festes. Ho fa a ritme de banda de carrer amb els Ventocats, un inici festiu alternatiu que suma ja 7 edicions.